Les escoles volen estar preparades per si en el futur els alumnes es poden fer ells mateixos els tests d'antígens. Per això s'està fent una prova pilot en centres de Barcelona i de Vic. La prova és útil per a les escoles, però també per als científics que disposen de molta més informació sobre la incidència del virus. Es renten les mans i es preparen per fer-se un test d'antígens. No costa molt, fa pessigolles. El primer dia va ser una mica complicat, però després ja va ser més fàcil. A l'Escola Horitzó de Barcelona, cada dijous des de fa unes setmanes, els alumnes des de primer de primària fins a quart d'ESO es prenen ells mateixos les mostres a partir d'un frotis nasal. Jo ho superviso una mica i estic amb ells. Al principi sí que és veritat que les gotetes els hi posava allò per ensenyar-los una mica la precisió, però la segona setmana ja ho van fer ells sols i molt bé. Són els alumnes de quart de secundària els que preparen i reparteixen el material, en recullen els resultats i els comparteixen amb l'equip d'investigadors de la Fundació Lluita contra la Sida, que els valida. És com una manera que tenim de veure la ciència des d'una altra perspectiva, perquè l'estem fent nosaltres, l'estem posant en pràctica. Si la comunitat científica necessita de recursos, necessita d'ajuda, necessita de poder fer ciència sobre el terreny i tenim un alumnat que té ganes de fer-la, que té ganes d'aprendre, que té ganes d'escoltar, junts creiem que podem fer coses molt interessants. L'experiència no busca tant trobar positius com verificar si els mateixos alumnes s'ho poden fer. Paral·lelament, a l'Escola Escorial de Vic, 240 alumnes a partir de tercer d'ESO fan el mateix. Aquí la prova només dura 2 dies i són ells mateixos els que interpreten i introdueixen les dades que després revisaran els investigadors. Totes dues proves pilot s'engloben dins del projecte de les escoles Sentinella, que avalua l'impacte de la Covid als centres escolars al llarg del curs. No és buscar casos i trobar casos, sinó estudiar l'acceptabilitat i viabilitat de fer-ho en aquest context. En alguns llocs, evidentment, sempre serà millor enviar un equip sanitari. En altres, potser es pot fer això. A Vic ho supervisen una metgessa i una infermera del CAP, que intenten intervenir al mínim. No ha tingut massa dificultat, estaven les instruccions molt ben preparades i molt ben explicades. És molt útil perquè nosaltres ens ho puguem fer nosaltres mateixos i no hem d'anar sempre a un lloc per fer-te la PCR o la prova. Els resultats de com ha anat se sabran a finals de mes. D'altra banda, docents de les escoles Sentinella participen en un altre pilot en què se'ls envia els tests perquè se'ls facin ells a casa.